Que fins ara veien. És un gran. No ho sabem per mai. Significa allò de por fin, no? Perquè això ha durat molt, i ja ho dèiem amb el conseller, hi ha molta gent, és un diumenge de juliol, i en canvi hi ha molta gent, la gent tenia ganes de que això s'iniciés, que se'n fes ús, que poguéssim retornar socialment a la gent l'esforç que també ha fet, i per tant, jo avui estic molt content, estem molt contents, molt agraïts que hagi vingut el conseller, molt agraïts que hagi vingut tothom, molt agraïts que la gent la veus contenta, no?, i satisfeta del que està veient, i per tant és un dia feliç, és un dia feliç per nosaltres. Bueno, queden tres espais diguéssim, que estan ara buits, però com he comentat abans, estem treballant molt amb universitats i amb empreses culturals i, en fi, amb diferents agents, i m'atreveixo a dir que més aviat del que sembla anirem omplint de contingut sempre, des del punt de vista cultural i natural, els espais que ens falten. Aquí hem d'anar de la mà de la comarca, també, llavors, a poc anar posant en valor amb els canals que ja tenim i amb l'ajuda també de la Generalitat el fet que aquest espai es conegui. Aleshores, la nostra pròpia promoció, ajudats també per Turisme Garrotxa, per l'Associació de Turisme d'aquí i pels propis habitants d'aquí i el boca a boca. Que la gent en parli bé, que es trobi a gust i que sàpiga que aquí es poden aprendre coses. La gent d'aquí, de la Vall d'en Bas i de la Garrotxa, s'hi han abocat en aquest acte. I això vol dir que aquí es reconeix com un centre molt potent. Jo vull posar en valor aquesta doble idea, cultura i natura, que hi ha determinades comarques que va molt intrínsecament lligat. La cultura que surt de la Garrotxa té molt a veure amb la natura, té molt a veure amb el medi ambient, té molt a veure amb el paisatge, que és el que ha configurat un determinat caràcter. I el més rellevant d'aquest centre és que els garrotxins i la gent de la Vall d'en Bas no s'ho queden per ells, sinó que ho obren al conjunt del país, ho obren al conjunt de Catalunya. I per això que la porta d'entrada, una de les portes d'entrada de la Garrotxa, tingui com a centre d'acollida aquest Can Trona, que vol dir museïtzar el que és la Garrotxa, el que sou, el que som, doncs home, és una bona notícia. Aquest centre no té un abast estrictament local, ni només comarcal, sinó que podríem dir que és un equipament de dimensió nacional. I per tant, el govern de Catalunya avui volia ser en totes les conseqüències. No? Bàsicament, aquí és que vingui gent. Bàsicament, que la gent que siguem capaços de treure en aquest centre doncs pugui moure's pel territori i pugui fer despesa en el territori. Aquesta és una manera de poder-ho mantenir. I també aquí hauran de jugar totes les administracions, la Generalitat, la Diputació, el Consell Comarcal, per veure com ens en podem sortir. Però l'important és que aquí passi molta gent. Si passa gent, això evidentment serà rendible. Aquí hi ha...